Les agències espacials, i en aquest cas estem parlant sobretot de l'Agència Espacial Europea i de NASA, que tenen en Mart un dels seus programes d'exploració al sistema solar principals, han iniciat cada vegada programes més ambiciosos, no? Que impliquin enviar rovers més pesants, impliquen enviar orbitadors i fer una mena de servei, diguem-ho així, a Mart. Hi ha diverses sondes que estan en òrbita i que serveixen per transmetre informació, és a dir, que estem fent una mica en Mart el que també hem fet a la nostra Terra. Per exemple, una sonda que va arribar a Mart i que també va estudiar és dintre del programa ExoMars de l'Agència Espacial Europea, que es va enviar en la sonda que es diu TGO, Trace Gas Orbiter, l'any 2015. Anava també amb un lander que es deia Schiaparelli, que va ser un fracàs, de fet, no va aconseguir aterrar suaument, sinó que es va estrellar a la superfície marciana. I dintre d'aquest programa, una altra fase d'aquest programa és l'enviament d'un rover a la superfície marciana, que és Rosalind Franklin, que té un munt d'instruments. De manera que aterri, que deixi anar aquest rover a la superfície i aquest rover que es pugui passejar per la superfície prenent mesures de roques i del seu entorn. La major part d'exploracions que avui dia es fan de Mart in situ tenen com a objectiu principal l'astrobiologia. La idea és saber si Mart és habitat avui en dia, és a dir, si hi ha vida en alguna forma bacteriana, o si Mart va ser també habitat en el passat, és a dir, si en algun moment a la superfície marciana, que sabem amb pràcticament seguretat que hi va haver aigua líquida, si aquesta aigua líquida va implicar que també hi hagués vida a la superfície. NASA té el seu programa Mars 2020, s'ha llançat a l'estiu, al juliol de l'any 2020, i que també porta un rover, porta orbitadors, etc. És a dir, que també és amb el mateix sentit intentar investigar la superfície. En aquest cas va a una zona on es creu que va ser inundada en l'època passada de Mart i que, per tant, podria haver-hi aquestes restes de vida a la superfície. I aquest, curiosament, té una altra missió que és recollir mostres, deixar-les a la superfície preparades perquè un orbitador futur, una nau futura, una missió futura, les reculli i les porti. Que això és el gran somni de molts científics. Evidentment, l'exploració in situ de mostres és útil, però no té res a veure amb el que es pot fer en un laboratori terrestre. Per tant, un dels grans somnis per la propera dècada és aconseguir agafar mostres de la superfície marciana, portar-les a la Terra i estudiar-les aquí in situ. I aquest rover de Mars 2020 és el primer intent de preparar mostres perquè siguin tornades. I a part d'aquestes grans agències de NASA i ESA, hi ha missions en preparació japoneses, hi ha una missió també dels Emirats Àrabs que també s'ha de llançar a l'any 2020, hi ha una missió Índia que també està en preparació, i una missió xinesa que també es llença l'any 2020. És a dir que, en aquest cas, són missions menys ambicioses, tenen com a objectiu cartografiar i prendre mesures, de teledetecció, però estem veient com totes les potències amb tecnologia espacial del món estan molt i molt centrades en Mart i en aquesta explotació i investigació, i el sant graal de tota aquesta exploració és la cerca de vida present o passada.